Les notícies enganyoses estan per tot arreu i poden atemptar contra la democràcia. La policia local de València participa en la creació d'una xarxa europea per lluitar contra les campanyes de desinformació. Corren com la pólvora. Com qualsevol virus resistent, evolucionen per trobar noves maneres d'atacar-nos. Abans s'anomenaven rumors o bulos. Al segle XXI les coneixem com fake news i estan més presents que mai. Entitats europees treballen conjuntament per evitar que les xarxes socials es convertisquen en forats negres. Una comanda de la pròpia Comissió Europea i és totalment innovador en atenció a la problemàtica de les amenaces híbrides, que se considera que és una amenaça molt seriosa per a l'estabilitat de la democràcia en la Unió Europea. Les notícies falses vulneren greument l'estat de dret. Només el 14% dels espanyols són capaços de detectar-les, fet que pot alterar greument els resultats d'unes eleccions. Va a cambiar mucho la configuración política en todas las regiones del mundo, entre otras en Europa. Entonces nos preocupa mucho que el ciudadano cuando va a votar vote con libertad y ejerciendo su derecho a voto sin que haya campañas de intoxicación o que puedan llevarle a votar de una forma que no es la que tiene pensada. Actualment, la tendència de les notícies enganyoses és sembrar sospites sobre el procés electoral i deslegitimar el sistema democràtic. Ha passat en Brasil o Estats Units, però també en les passades eleccions del 23 de juny. Se pone en duda la limpieza del sistema electoral sin ningún tipo de prueba real de que realmente se está produciendo pucherazo. Es una táctica muy repetida decir que se están produciendo irregularidades para poner en cuestión el resultado electoral cuando no interesa. La Comissió Europea treballa per garantir transparència en tots els processos electorals. Ara la mirada està posada en les eleccions europees del 9 de juny.